una obra, una fantasia d'un amic meu, que seria Toni Sánchez Pedro, que és un músic de la banda municipal de Palma, percussionista, i és un passadoble de fantasia que van tocar a la banda de Manacor, a l'Internacional de Lleida, que després van quedar planejat per el tècnic, i volia dedicar-la a tota la banda.